Va, salut. Endavant. La família socialista s'ha tornat a trobar. PSC, PSC, per segon any seguim fent germanor i llibertat. PSC, PSC, esperem que hi hagi un tercer any i que es faci tradició. Ho diuen Toni Puyato des del faristol amb il·lusió. PSC, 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 ja ha fet el seu Parlament. PSC, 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 tots l'escoltem amb atenció. Ens parla amb força i sentiment, de justícia i de passió. PSC, PSC, els rialles tornen després dels parlaments. L'ambient s'omple d'alegria, ara toca l'arròs calent i brindar per la companyia. PSC, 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 a peu de monestir de la gleva ens trobem com cada any, un partit d'ideals i somnis amb cor obert i mà estesa. PSC, PSC, que ningú se senti sol, que la lluita mai descansa fins l'any que ve, companys i companyes, seguim amb esperança. Amb el cor i amb la veu ben alta, defensant la llibertat i el país, units en força i companyia. Som el PSC! Som el PSC! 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 I units per construir una societat millor. Som